Una. Preparats per menjar aquesta xutxa de color rosa? Preparats? Llestos? I ja! Nyam, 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 nyam! Ui, que bones que estan aquestes xutxes roses! Ui, si no parla ningú... Oh! El Pere s'ha posat les dues a dins de la boca! Les dues xutxes roses a dins de la boca! Que és bona! Que és molt bona? Vols bé? Que és bona, Francina! Nyam, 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 nyam! Doncs què us sembla si ara agafem a l'esmorzar que heu portat de color rosa? Després, si en sobra, en donarem més, vale? Sí, perquè a la Bet no li ha agradat. Anem a buscar l'esmorzar de color rosa?